WaterWall és una iniciativa que permet que moltes de les instal·lacions industrials que tenim en el conjunt de l'àrea metropolitana doncs puguin tenir una nova mirada. Aigües de Barcelona té un propòsit, l'impuls de l'aigua també en el futur. Fem de les ciutats un millor lloc per viure. Però el que hem pogut fer gràcies al projecte WaterWall és transformar aquest propòsit en una realitat. Aquest projecte és la 5a edició que hem acompanyat a través d'aquest equip en instal·lacions industrials alineats amb el nostre compromís amb el territori, però ens comprometem social i mediambientalment allà on estem presents. L'impacte d'aquest mural culmina tot un projecte en el que els pacients, quan els van preguntar què volien sentir quan estiguessin al centre, quines pors volien deixar enrere, volien connectar amb la natura. Jo crec que el mural dona resposta a aquesta necessitat i de sentir-se cuidats per lo que és l'entorn natural. Els espais, el disseny i l'art tenen molt a veure en aquesta cura integral del pacient que forma part de lo que és la nostra missió i els nostres valors. La inspiració darrere d'aquest mural ve des d'un entorn que tingui a veure amb la vegetació, amb l'aigua, sí que tenia molt en compte per qui eren les vistes i era una cosa que fos molt connectat amb la naturalesa, que passés molt desapercebut, que fos molt sutil però a la vegada sensible amb l'entorn i res més.